Us donem la benvinguda a una nova edició de La Grada Suma, un programa on els més petits podeu demostrar amb valentia que una graderia activa, respectuosa i positiva és possible i necessària. Un any més, el Girona es compromet amb la Grada Suma, perquè el joc net forma part del nostre ADN i creiem fermament en el programa. Us convidem a créixer en nosaltres i a mostrar a la societat que sou la força per canviar les coses. No hem de caure en provocacions. La grada és part del partit. Us necessitem a l'estadi perquè la grada suma. Sou la nostra força. Sentir els vostres ànims ens fa córrer més i actuar amb responsabilitat. Us esperem a Montilivi. La grada suma. Amb valors sempre guanyem.